pare em va dir de què vol fer, i m'he vist mai a fer de sabater. I jo vaig dir, ja ho sé, si vol fer feina en sota el germà, vol aprendre a fer de ferrer, o vol venir a fer feina en jo. I vaig dir, si et vaig en sota el germà, m'orbraré en tot dur, vendré amb vos. El meu pare anava a fer la vida. I vaig durar un dia. Quan l'endemà de matí me va cridar, que devia haver-me set i bufar. Vaig dir, sentiu, mon pare, provaré de fer de sabater avui.